La Biblioteca Arús és un centre de recerca especialitzat en moviment obrer i anarquisme, maçoneria i l'univers de Sherlock Holmes. També conserva un fons patrimonial molt important, format per documents de totes les matèries del coneixement humà, amb un predomini d'obres publicades al segle XIX i primer terç del segle XX. La biblioteca va ser fundada per Rossend Arús l'any 1895 com a acte d'última voluntat, amb l'objectiu de formar les classes populars de Barcelona en un sentit progressista i democràtic. Enguany, doncs, es commemoren els 125 anys de la seva inauguració i és per aquest motiu que la biblioteca ha volgut celebrar-ho amb una exposició. Rossend Arús i Arderiu va ser un home polifacètic, filantrop, activista, lliurepensador, home de teatre i, per damunt de tot, una persona d'una gran qualitat humana. Rossend Arús va néixer a Barcelona el 16 de juliol de 1844. Arús era amic de la broma i afeccionat al ball. Ben jove, va intervenir en l'organització del Carnaval i en la fundació de clubs culturals i de lleure. Fill d'un ric comerciant de Barcelona, Arús no se sentia atret pel comerç. Tant és així que quan se'n va haver de fer càrrec, en va delegar la direcció a un treballador de confiança del seu pare, Antoni Farnés. Malgrat el desinterès pels negocis, aquest llibre de comptes que Arús usava en els seus viatges demostra que tota la vida va tenir un gran control sobre les seves despeses. Rossend Arús va ser un escriptor precoç. De ben jove encara, es va manifestar enamorat de la llengua catalana i en especial va denunciar la falta de premsa i revistes en català. Ell mateix va crear i redactar el 1864 3 números d'un setmanari manuscrit, La Rata Pinyada, tot esperant l'aparició de revistes impreses que no van trigar a venir, L'Uixanguet i Un tros de paper, 1865-1866. Tot i criticar el model lingüístic dels Jocs Florals, Arús hi va participar. No en va, el certamen literari s'havia convertit en un referent per tots els escriptors catalans. Així mateix, va conrear gairebé tots els gèneres teatrals. D'entre les seves obres va tenir una notable acollida la comèdia de màgia La Llúcia dels cabells de plata, que, si bé no va ser la primera d'aquest gènere escrita en català, sí que va posar de moda les comèdies fantàstiques amb efectes especials. Admirador de Frederic Soler, Pitarra va abocar-se al teatre, que considerava un instrument de difusió de la llengua i la catalanitat cultural entre les classes populars. Quan va esclatar la Revolució de setembre de 1868, que va posar fi al regnat cada cop més tancat i repressiu d'Isabel II, Rossend Arús tenia 24 anys i es va trobar immers en la mobilització liberal i democràtica, també la popular i obrera, que a Barcelona va ser especialment intensa. En contraposició a les elits del Partit Progressista que defensaven l'establiment d'una monarquia constitucional, ell es va unir al republicanisme federal, més popular i procliu a acceptar el catalanisme més avançat i progressiu, al costat de Francesc Pi i Margall, Valentí Almirall o Josep Narcís Roca Ferreres. Arús va formar part del Cercle Republicà Democràtic Federal de Barcelona. Amb major o menor activitat, en seria soci tota la seva vida, i fins va ser candidat a les eleccions municipals. En la conjuntura del sexenni democràtic, el rebuig clar i nítid a la institució monàrquica va dur Rossend Arús al conreu d'un teatre polític explícitament republicà i catalanista. El catalanisme inicial d'Arús, com el de la majoria de membres de la seva generació, havia estat fonamentalment cultural. A la dècada dels 70, Arús es va afiliar a la Jove Catalunya, la primera organització de suport, estudi i propaganda catalanista, però aliena a les conteses polítiques i electorals. Després del primer congrés catalanista celebrat a Barcelona el 1880, Almirall, Arús i altres activistes van fundar el 1882 el Centre Català, una organització que acceptava de fer política catalanista i fins i tot va arribar a presentar-se a les eleccions generals el 1886. Així, cada cop amb major claredat, s'anava definint un corpus catalanista federal que defensava la màxima autonomia política de Catalunya i apuntava diverses formes d'encaix amb la realitat espanyola. Un dels primers textos doctrinals en aquesta direcció va ser l'influent Lo catalanisme, publicat per Almirall el 1886. En els anys de la restauració borbònica, a partir del 1875,
el pes social i públic de l'Església Catòlica no va fer sinó augmentar i la moral més dogmàtica, especialment dura envers el laïcisme, es va convertir en hegemònica. Arús admirava la societat estatunidenca. Aquesta admiració és a l'origen de Cartes a la dona, un llarg poema humorístico-satíric que descriu l'Exposició Internacional de Filadèlfia de l'any 1876. Arús no podia menys que comparar-hi, implícitament i no tant, la situació americana amb la de l'estat espanyol. Tant és així que hi va escriure: «Als Estats Units tothom fa la seva. Se respecten les creences religioses. I el que no en té, que no en tinga. Aquí los homes són homes i no són burros de sínia». Arús va ser iniciat a la maçoneria entre 1868 i 1873. Federalista convençut i catalanista militant, el 1886 Arús va ser l'impulsor de la primera obediència de Catalunya, independent de tota altra potència maçònica, la Gran Lògia Simbòlica Regional Catalana, de la qual va ser escollit gran mestre. La fortuna de Rossend Arús era considerable. Una part li venia del seu pare, Pere Arús, propietari d'un magatzem d'ultramarins i drogueria a Barcelona i posseïdor de diverses finques, terrenys i fons d'inversió. Rossend va conservar la fortuna familiar i, a més, la va augmentar. Ara bé, des que era jove, sempre va defensar la filantropia real, efectiva i en cap cas hipòcrita. I en les primeres actuacions dins les societats de ball i lúdiques, com ara la Societat del Born, va procurar que tots els guanys anessin a beneficència pública. En el seu testament, atorgat el 1887, Rossend Arús nomenava i instituïa marmessors i hereus de confiança Valentí Almirall i Antoni Farnés. Tots dos havien de ser els encarregats de disposar del patrimoni d'Arús, conforme a la voluntat que ell els havia comunicat privadament. L'hereu de confiança és una figura del dret civil català encara vigent, que permet al testador no haver de fer pública la seva decisió. De totes les obres filantròpiques que Arús va realitzar en vida o que va llegar per voluntat testamentària, n'hi ha 3 que són especialment importants. L'Ajuntament i Escoles Públiques de Das, la Cerdanya, l'Ajuntament i Escoles Públiques de l'Hospitalet de Llobregat i, finalment, la Biblioteca Pública Arús. A part de la voluntat filantròpica, els 3 llegats pretenien també recordar la mare, originària de Das, el pare, nascut a l'Hospitalet, i el lloc de naixement d'Arús, Barcelona. Ja en vida, Arús va començar a planejar l'edificació d'un complex cultural i administratiu a Das. L'edifici no va entrar en funcionament fins al 10 d'agost de 1891, quan Arús ja estava molt malalt i a punt de morir. Després de Barcelona, Das potser és el lloc que més pes va tenir en la vida d'Arús. De fet, hi anava sempre que podia i, en cas de necessitar-ho, hi feia estades per refer la salut. De sempre, i també quan era jove, Rossend Arús havia mantingut unes relacions personals i filials molt bones amb el seu pare, malgrat les diferències polítiques que els separaven. Per exemple, sabem que Arús va ajudar el seu pare almenys en 3 ocasions, quan aquest va intentar ser regidor de l'Ajuntament de Barcelona. Una de les voluntats que Arús havia manifestat als seus marmessors i hereus de confiança era que organitzessin una biblioteca general d'accés lliure adreçada a la formació de les classes populars de Barcelona. Per a complir-ho, Arús posava a disposició al seu pis la seva fortuna i la seva rica biblioteca personal. La biblioteca va ser inaugurada solemnement el 24 de març de 1895. Per agrair i fer pública l'acceptació de la biblioteca fundada per Rossend Arús, el 1895 va començar una campanya de recollida de signatures a Barcelona, que es conserven en un àlbum i en diversos plecs solts. Entre aquestes signatures podem trobar els noms de Pompeu Fabra, que encara signa Pompeio, els crítics literaris Josep Ixart i Joan Cerdà, el compositor i director de cor Enric Morera i l'editor Jaume Massó. Per a dirigir la nova biblioteca pública, Almirall i Farnés van impulsar uns estatuts que situaven l'entitat sota la direcció d'una junta. Aquest organisme estava format per 9 membres, l'alcalde de Barcelona com a president nat, 2 regidors en nom de l'Ajuntament, 2 representants de les 2 acadèmies científiques més importants del moment, l'Acadèmia de Bones Lletres i l'Acadèmia de Ciències i Arts, i 4 personalitats més en nom de la ciutadania. Tenim una gran sort. L'espai de la biblioteca, que s'ha conservat prou bé al llarg de tots aquests 125 anys, constitueix per ell mateix un patrimoni monumental i artístic de primera magnitud.
Per això és la primera anella d'aquesta exposició. La Biblioteca Pública Arús no va ser la primera biblioteca pública de Barcelona, però, a diferència de les altres, es va convertir en la primera a portar-hi una política bibliotecària racional i sostinguda en el temps, amb l'objectiu de dur la cultura i la instrucció a qualsevol persona. Quan es va reformar el pis on havia viscut Rossend Arús, el passeig de Sant Joan i la nova biblioteca eren en un dels marges de l'entramat real de la nova ciutat. El plànol de l'Eixample existia i s'havia començat a omplir a l'entorn de la Rambla de Catalunya i del Passeig de Gràcia, però a la nova ciutat encara abundaven els descampats i les illes projectades, però encara sense cases. La biblioteca va prendre forma en el marc d'un ambient de respecte per la cultura i de grans esperances en l'educació com a instrument d'emancipació progressista i democràtica de les classes populars. La biblioteca va obrir les portes així que va tenir catalogat tot el fons. Però aquest no és l'únic exemple de modernitat que hi trobem. Tal com es pot comprovar en l'escriptura de fundació, el centre es va dotar d'un reglament molt avançat per a l'època. El mateix Arús, o potser el Mirall, havia previst que 3 persones es fessin càrrec de la biblioteca. Un bibliotecari i 2 auxiliars amb els càrrecs de conserge i porter. Dels 2 últims, un buscava els documents i l'altre rebia els lectors. La jornada laboral dels treballadors de la biblioteca era de 6 hores diàries i 36 de setmanals. Durant els primers mesos, però, van arribar les 45 hores setmanals, comptant-hi diumenges i algunes festes religioses. A part, els auxiliars havien de fer, si s'esqueia, hores extres, tot i que no se sap si eren remunerades. Malgrat que el personal no tenia vacances, gaudia de 2 dies de lliure disposició cada mes, que al cap de l'any sumaven 24 dies festius. El fons inicial estava constituït per aproximadament 4.000 volums, procedents de la Biblioteca Particular d'Arús, i, així mateix, pels més de 20.000 documents que van adquirir el Mirall i el primer bibliotecari, Eudald Canivell. El fons general adquirit al tombant del segle XIX i XX, tot i estar temàticament descompensat, era i és d'una varietat extraordinària. A part de les matèries i els autors habituals en una biblioteca generalista de l'època, n'hi ha d'altres que reflecteixen perfectament el tarannà del centre i dels seus organitzadors. En definitiva, ens trobem davant d'un exemple paradigmàtic de les inquietuds dels sectors més avançats d'aquella època. Una de les peces més significatives de la biblioteca és la col·lecció Gomis, dossier de retalls dedicat a les arts aplicades i decoratives. Donada pel vocal de la Junta de la Biblioteca i folclorista Cels Gomis, hi destaquen les acadèmies fotogràfiques, és a dir, els estudis de nu fets del natural a través de la fotografia. En aquella època, les acadèmies fotogràfiques anaven adreçades principalment a pintors i dibuixants. Però així com succeïa amb els nus pictòrics, les acadèmies també eren una font d'excitació sexual. Gomis, que era conscient de la naturalesa dels documents que havia donat a la biblioteca, va anotar al primer volum el següent text. N'és la meva voluntat, al fer aquest donatiu, que es deixi sols els artistes, no a qui hi busqui aperitius. Un altre document, significatiu i curiós, que va adquirir la biblioteca el 1895 és la traducció espanyola del llibre titulat Les secrets de la génération, del metge francès Morel de Rubempré. Les secrets de Morel destaca pel respecte a la sexualitat femenina i per una observació de la conducta sexual prou acurada. També hi podem veure una de les primeres edicions en espanyol del Manifest del Partit Comunista, de Marx i Engels, i de forma contrastada, una obra de Bakunin sobre la revolució social, feta des d'una perspectiva anarquista. El fons bibliogràfic inicial de la biblioteca es va enriquir de seguida amb compres, donacions i llegats importants, que s'han anat succeint al llarg del temps. Citem-ne, per exemple, les aportacions de Valentí Almirall, teòric del catalanisme, Josep Maria Vallès i Ribot, polític, Josep Ferran Torres, historiador, Albert Pérez Baró, cooperativista, Diego Abad de Santillán, anarquista, i Joan Proubasta, col·leccionista. Un cop inaugurada la biblioteca, l'afluència de gent va ser enorme. Homes, dones, infants, obrers, sindicalistes i professionals liberals hi van fer cap. No en va, l'escriptura de fundació, que inicialment era el vestíbul de la biblioteca, diu que
No se podrá impedir la entrada ni los medios de leer o estudiar a ninguna persona por razón de sexo, edad ni classe. Al principi, l'assistència de dones no va ser gaire alta. Ho sabem perquè Canivell les va anar comptant durant els anys 1903-1922 i, a través del sistema de puntets o palets, va anotar-ne el nombre a l'estadística. Quant als infants, en tenim poca informació estadística, però sabem que visitaven de tant en tant la biblioteca. El dia de la inauguració, per exemple, ho va fer l'alumnat de les escoles de l'Hospitalet de Llobregat i l'agost del 1908, el de l'Escola Horaciana. L'agost de 1913, Canivell anotava a l'estadística: la meitat dels lectors del vespre són nens veïns. O, avui nit, 4 o 5 nens. Val a dir que, contràriament al que es pugui pensar, la biblioteca disposava d'obres per als infants, així com altres títols que, tot i no ser-ho, podien arribar a captar la seva atenció. Els llibres de text i de lectura, els àlbums d'historietes i les revistes il·lustrades o satíriques en són una bona mostra. Un testimoni ocular il·lustra perfectament la presència d'infants i adolescents a la biblioteca. Sabí Font, nascut el 1923, probablement tenia 9 o 10 anys quan va entrar per primer cop a la biblioteca. Va anar-hi diverses vegades, principalment a la tarda. Demanava els llibres al bibliotecari o a algun dels auxiliars i no consultava mai el catàleg. Normalment mirava enciclopèdies i diccionaris, però sobretot recordava haver-hi llegit amb voracitat les novel·les de Jules Verne. Encara recordava la sensació que li van produir els pupitres i les cadires de la sala de lectura. Em venien molt grans, deia. La reforma de l'espai va ser el resultat d'una atenta planificació. L'escala d'honor de la biblioteca és de 3 trams rectes lineals de 7, 10 i 10 esglaons cadascun, i amb 2 replans intermedis. Tot i que és una escala aparentment desproporcionada, s'aproxima molt a la normativa actual sobre construcció. L'element del vestíbul i de tota la biblioteca, que sens dubte destaca per damunt dels altres, és l'estàtua de la Llibertat. La ubicació i la perspectiva que agafa des de l'escala d'honor fan que puguem parlar amb tota propietat d'impacte visual. L'estàtua no és còpia exacta de la del pont de Grenelle a París, ni la de l'entrada del port de Nova York. La de París, obra en bronze de Bartholdi, inaugurada el novembre de 1889 i situada a l'anomenada Illa dels Cignes, té una altra inscripció: 4 juliol 1776, 14 juliol 1789. La de Nova York, obra també de Bartholdi, té una cadena trencada als peus i a la taula dels manaments hi ha la inscripció: 4 juliol 1776. Contràriament, l'estàtua de la biblioteca substitueix aquestes efemèrides per la divisa Alma Libertas, llibertat nodridora que dona vida. Fent-ho, els organitzadors de la biblioteca la desvinculaven dels fets històrics per transformar-la en una al·legoria universal. La Biblioteca Arús cal entendre-la com a àmbit i com a símbol, en tant que segueix un programa arquitectònic i pictòric que dona un sentit ideològic a tot el conjunt. En el marc d'aquesta lectura iconogràfica de la biblioteca, es pot seguir un programa general de recorregut que té, òbviament, l'inici en l'escala d'honor i la culminació en la sala de lectura. Si l'escala simbolitza la progressió cap al saber, una elevació integrada de tot l'ésser, i el vestíbul ens parla de la llibertat com a estadi final d'aquesta progressió, la sala de lectura s'encarrega d'explicar-nos com aconseguir-la. I en la forma original ho feia a través de 2 nivells conceptuals. El primer, avui malauradament desaparegut, l'encarnaven les grisalles del sostre, les quals mostraven centres d'ensenyament superior, una biblioteca i museus europeus i americans, tot indicant que la llibertat serà atesa mitjançant l'educació. El segon nivell, avui encara existent, està constituït per una sèrie de 59 efígies i noms de personatges cèlebres que decoren la part alta de les parets. Aquesta galeria de retrats i noms il·lustres abasta tots els àmbits de l'activitat humana i, per tant, complementa el significant del conjunt, en el sentit que l'educació cal que sigui pluridisciplinària i atenta als avenços científics, aspecte que queda subratllat amb el retrat de Darwin. La biblioteca va rebre la visita de personatges il·lustres. Entre 1894 i 1936, a banda de noms com Verdaguer, Maragall o Domènech i Muntaner, van venir a consultar el fons de la biblioteca personalitats ben conegudes a l'època o que ho serien més tard.
És el cas de Josep Roca, Innocent López, Joan Puig i Ferreter, Jaume Massó i Torrents, Josep Coroleu, Eugeni d'Ors, Guerau de Liost, Francesca Bonmaison i Alexandre Galí. Entre els intel·lectuals estrangers que van visitar la biblioteca tenim el catalanòfil i hispanista occità Raimon Folcher del Bosch, que l'any 1916 va venir a la biblioteca i hi va donar obra pròpia. La biblioteca es va dotar, des del principi, d'una sala d'exposicions. A l'origen s'hi mostraven permanentment les peces bibliogràfiques emblemàtiques del fons. Destaquem d'aquesta sala, probablement la més bonica de les quatre, que els lectors poden voltar els mobles expositors còmodament. I és que l'espai està pensat principalment per a aquest fi. En una època en què els serveis higiènics no estaven definits en cap normativa, ni tampoc hi havia cap llei sobre aquest tipus d'instal·lacions que obligués els establiments d'accés públic a tenir-ne, és significatiu que un equipament com la Biblioteca Arús incorporés uns lavabos d'aquestes dimensions. En reformar el pis de Rossend Arús, l'arquitecte Bonaventura Bassegoda i el mestre d'obres Pere Bassegoda van considerar que calia fer uns serveis per als lectors tan espaiosos com el bany d'Arús, encara que calgués sacrificar espai per a les prestatgeries. Sabem que els lectors, sorpresos, van fer un ús immediat dels serveis. Tal com explica un testimoni d'excepció, a causa del caire popular d'aquest edifici, les primeres setmanes no es va poder donar l'abast a tanta gentada com s'hi presentà. Els passadissos, l'escala, el vàter, tot es veia ple de gom a gom. La sala d'actes era originàriament la segona sala de lectura, o, tal com consta a les plantes arquitectòniques, saló de lectura reservat. La sala era especialment adient per a la consulta de volums de gran format, així com de premsa o documents cartogràfics, gràcies a una gran taula i un faristol de cor amb pesos per als fulls que permetia consultar còmodament, posem per cas, els volums in folio. La darrera sala de la biblioteca, dita de música, està reservada actualment per a usos interns. Originàriament, la seva funció principal era proporcionar als lectors els instruments de tecla necessaris per a la interpretació de les partitures de què disposava la biblioteca. Per aquest fi, es van adquirir un piano vertical i un harmònium, que encara es conserva, i una col·lecció molt notable de reduccions per a piano i veu, del repertori clàssic i coetani. Els Bassegoda, conscients que un espai d'aquestes característiques podia interferir en la dinàmica dels altres, el va separar de la sala de lectura principal, posant-hi al mig l'escala d'honor i l'escala de veïns. Així mateix, la sala de música podia ser usada com a sala de lectura i sala d'actes. No en va, els Bassegoda, llavors del projecte de reforma del pis, van dibuixar diverses plantes on anomenaven aquesta peça Saló de Càtedres. Es tractava, doncs, d'una sala polivalent. La Biblioteca Arús no va ser pas clausurada pel règim franquista, tal com afirma l'historiador Josep Benet, sinó que va ser la mateixa Junta qui la va tancar. Al gener de 1939, l'Arús ja no va obrir les portes. La conjuntura era complicada. A la dramàtica situació bèl·lica que vivia la ciutat s'hi va sumar que, a la fi de la guerra, el bibliotecari Josep Buixader havia emmalaltit greument i va morir. Aleshores, la Junta, molt encertadament, va decidir tancar les portes, conscient que la biblioteca s'havia destacat per una política d'adquisicions molt liberal i moderna i que això no seria ben vist pel nou règim. Al maig de 1939 va tenir lloc la primera inspecció del règim franquista. La va dur a terme l'equip d'escorcoll número 5 de la Delegación del Estado para la Recuperación de Documentos. L'acte de la inspecció diu que no es van emportar res i que la biblioteca ja estava intervinguda per Recuperació Artística, organisme creat amb l'objectiu de tornar als seus legítims propietaris les obres d'art i els béns mobles requisats pels republicans durant la guerra. La segona inspecció va tenir lloc el 1940. En aquella ocasió, el Cuerpo Nacional de Policía, alertat per una delació, va enviar-hi un agent per localitzar els llibres maçònics. Al juny, el cap superior de policia de Barcelona va adreçar un ofici a l'alcalde de la ciutat. Càrrec que aleshores ocupava el segon tinent d'alcalde i regidor de Cultura, Josep Bonet del Rio. Bonet va contestar l'ofici dient-hi que tramitarien i farien efectiva la petició de la jefatura. Aquell mateix mes va ordenar a l'encarregat de la biblioteca que fes un inventari de les obres maçòniques. El mes següent va ordenar-li que eliminés del catàleg imprès els registres corresponents al fons maçònic. Després d'això, no se'n sap res més. Fos com fos, les obres no es van esporgar, ja que actualment continuen a les prestatgeries de la biblioteca.
Sorprenentment, sota el règim franquista, ni les autoritats espanyoles ni els col·laboracionistes catalans no van espoliar la biblioteca. Per què? Perquè tant l'Ajuntament de Barcelona, en les persones de l'alcalde i 2 ponents de cultura, com la Biblioteca Arús, en la persona de l'administrador del patronat, van protegir directament o indirecte el centre. Durant el temps que la biblioteca va estar tancada, van venir-hi a fer recerca diversos historiadors importants. Entre aquests destaquen Carlos Seco, Josep Termes, Clara Lida i René Lamberet. L'Arús va estar tancada al públic fins al 1967, any en què va tornar a obrir les seves portes com a part integrant de la xarxa de biblioteques populars i especials de la Diputació de Barcelona. Tot i la discreció amb què va obrir, la premsa i el món bibliotecari se'n van fer ressò immediatament. Tanmateix, la importància que havien adquirit les antigues i nodrides seccions de Ciències Socials i de Geografia i Història i el fet que bona part del fons general havia passat a la categoria de patrimoni bibliogràfic van fer que la institució hagués de revisar la seva tipologia. Conseqüentment, l'any 1974, la Junta de la Biblioteca, ara constituïda en patronat, va començar a considerar l'Arús una biblioteca de recerca especialitzada. Els donatius d'activistes revolucionaris realitzats a partir de l'any 1967 van afavorir encara més aquella especialització. La transformació era coherent, fins i tot necessària, sobretot tenint en compte que ja no era possible actualitzar el fons general per homologar-lo a les altres biblioteques públiques de la ciutat, les quals, constituïdes en xarxes, eren ja un fet consumat. Una mostra d'aquest canvi de rumb va ser la creació el 1987 de l'Associació d'Amics de la Biblioteca Arús, formada per joves historiadors molt sensibles a la qüestió social. L'associació es va fundar per vetllar pels interessos i bon funcionament de la biblioteca i per impulsar la formació al seu voltant d'un nucli cultural. El fruit més important de l'entitat va ser l'organització de les primeres jornades sobre moviment obrer, que es van celebrar a l'Arús el 1988 i que van comptar amb la participació de noms tan importants com Josep Termes, Joaquim Moles, Pere Gabriel o Pere Sánchez. El període de 1991-2020 va ser ric en iniciatives encaminades a convertir la biblioteca en un centre homologable als equipaments documentals més moderns del país. La dècada dels 90 es va iniciar amb el reconeixement a la trajectòria de la biblioteca. En concret, el 1991, les fundacions Josep Comaposada i Rafael Campalans li van atorgar el Premi Memòria Popular, dins els quarts premis 1 de maig. Però la culminació d'aquest reconeixement va tenir lloc l'any 1995, amb la celebració del centenari de la biblioteca i la presència destacada de l'alcalde de la ciutat, Pasqual Maragall. Entre els objectius que van marcar aquest període hi ha la dinamització de la biblioteca. Per això, el 1996 es va iniciar la programació regular d'actes i exposicions en els àmbits d'estudi que li són propis, i es van tirar endavant tot un seguit de convenis signats amb les principals obediències maçòniques de l'Estat espanyol i Andorra. Entre els esdeveniments que s'hi van celebrar, destaca la 40a conferència anual de l'International Association of Labor History Institutions. Una de les accions estratègiques bàsiques de la biblioteca va ser implantar totes les tecnologies necessàries per facilitar la localització, identificació i accés al fons documental. En aquest sentit, el 1996 es va crear el primer lloc web de la biblioteca. El 2001 s'inicià la reconversió del catàleg manual de fitxes i el 2012 va instal·lar-s'hi el primer catàleg local en línia. L'altre gran repte del procés de redreçament de la biblioteca va ser la seva conservació. Així, el 2006 van començar les obres de rehabilitació i ampliació de l'espai, gràcies a la iniciativa de l'Ajuntament de Barcelona i, més concretament, del districte de l'Eixample i a l'aportació econòmica del Ministerio para las Administraciones Públicas. Finalment, la celebració del 125è aniversari de la fundació de la Biblioteca Arús s'ha fet coincidir amb l'inici de l'edició de l'obra completa del fundador, una empresa ambiciosa que culmina un desig llargament esperat. Amb tot aquest conjunt d'iniciatives, la Biblioteca Arús vol renovar el compromís de servei que els seus promotors van adquirir el 1895. Una política que pretén que la biblioteca no acabi convertida en un museu bibliogràfic o un fons desvinculat de la realitat, objecte únicament de contemplació nostàlgica. En definitiva, un conjunt d'accions que són condició necessària per actualitzar el seu projecte en el si de la societat actual. Avant!